En l'episodi anterior, l'Uliana i la Betty emprenen el darrer viatge de Lord Sebastian, que, segons la noia, va ser un viatge a través del Pol Nord. Parell de tanotes. Lord Sebastian no va passar mai pel desert. Robert i Charles, en canvi, opinen que va passar pel desert. Tu creus que l'oncle Sebastian va passar per aquí, Charles? Segur, Robert, segur. Però l'Uliana... El fastigó, Robert? Sí. L'Uliana Fastigós i la Betty són al Pol Nord. I si ells tenien raó, Charles? El fastigós mai no té raó, Robert. El viatge a través del fred és molt dur. La gana fa que l'Uliana vegi visions i que es pensi que la Betty és una salsitxa de Frankfurt gegant. Uliana! Perdona, Betty. Tinc tanta gana. Els mons blanques també tenen al·lucinacions i troben el doctor de Roell venent gelats al mig del desert. Tinc tanta set, Charles. Què veuràs quan arribem, Robert? Charles! Sento que jo sento. No, Robert, és un miratge, Robert. Anem, Robert, tot és un miratge. Anem, Robert. Anem, Robert. Robert, has vist? Però després estan deixant-me i acaben trobant el camí. 14 quilòmetres, Robert. 800 metres. És fantàstic, Robert. Charles, és fantàstic. L'Uliana i la Betty no tenen tanta sort i es queden congelats. La fortuna els troba i se'ls endú. Sigui quina sigui la ruta que va fent l'or, l'estàleg és al final del viatge. Quan sapigueu el que us espera, sí que us quedareu congelats. Sou els meus... La fortuna ha preparat un estrany artefacte per a tenir tota la informació sobre l'estatueta misteriosa. Xunep i les ha desaparegut. Però Fortuna d'Ors no renuncia a l'estàleg. Episodi 33è. Uliana d'Ors contra Fortuna Molls. Perquè ara, estimats amics, em direu on és l'estàleg. Però si ni nosaltres ho sabem, senyora. I si ho sabéssim, tu li ho diries? Jo? Aquesta mona de Pasqua? Mai. Ja ho veu, senyora. De totes maneres, estem desolats. No ho sabem. Sí, senyora. No sabem res. M'hauríeu d'estar agraïts! Us vaig salvar la vida. Oi que tu me n'estàs d'agraït, Uliana? Sí, senyora. Sí. Ara ens divertirem. Em direu tot el que sabeu sobre l'estàleg? Això mai. No direm res. Em direu tot el que penseu.
tot el que sabeu, tot el que recordeu. Estàs boja, Fortuna. Estàs boja. És molt senzill, estimats. Gràcies a aquesta màquina us llegiré el pensament. Llegir el pensament. No diguis ximpleries, això és impossible. Ara ho veurem. Comencem. On és en Conèpiles? Conèpiles m'ha abandonat. Oliana, li diríem a la senyora el que ens va dir en Conèpiles? Què us va dir, el molt desgraciat? No sé si... Què us va dir en Conèpiles? Ara veurà. Ens va dir... I si mai no torneu a veure la senyora Fortuna, feu-li això de la meva part. Fer en Conèpiles? Ara ho veureu. Em direu tot el que sabeu. Ara anem per tu, Betty. Estàs començant a creure't que la màquina funciona i tens por. Tens por, Betty. Ara intentes no pensar res, però no pots. No pots, Betty. Betty? Oliana, què faig? I ara penseu en l'estàleg. Tots dos. Pensa en qualsevol cosa. En els germans Apricot. Són aquell parell que em van netejar el vidre. El darrer viatge, te'n recordes, Betty? Te'n recordes, Charles? Va passar pel nord. No, senyora, no va passar pel nord. Va passar pel desert del Sàhara. No, va passar pel desert del Sàhara. Està bé. Ja ho No va que ens posem d'acord. Que cadascú es vegi el seu camí. Havíeu de fer el mateix viatge de Lord Sebastian. Segueix pensant, nena. Continua pensant. Vàreu trobar un missatge en un floquet de neu. Havíeu de fer el mateix viatge de Lord Sebastian. Continua pensant, nena. Oliana, m'està llegint tot el que penso, no puc fer-hi res. Serà... Nena, no em perdis el respecte. Sé el que acabes de pensar. I t'aviso... I jo no només ho penso, ho dic. Ets una cotorra, una peixatera xerraica. Continuem. On s'acaba el vostre viatge? Hong Kong, On és l'estàleg? sortiré per fer el meu últim viatge. Duré l'estàleg amb mi. 登力遭到，你会知道这个目的。
quan el trobeu, sereu al final. Lo Sebastián aplico. Al final? Al final del viatge? I on és el final del viatge? Oriana, què faig? No ho sé. Concentra't a qualsevol cosa. En què? Penso que lo Sebastián va fer un viatge per amagar l'estàleg al final del viatge, perquè algú fes el viatge que va fer lo Sebastián, perquè al final trobés l'estàleg que el viatge va fer, que lo Sebastián quan va amagar l'estàleg, que lo Sebastián va amagar perquè al final del viatge algú trobés l'estàleg, quan algú trobés l'estàleg perquè lo Sebastián, quan el va amagar, va fer que el viatge el fes perquè algú fes l'estàleg, quan el viatge, al final del viatge, lo Sebastián amagués l'estàleg, en el lloc on lo Sebastián va amagar l'estàleg, lo Sebastián va amagar l'estàleg perquè l'estàleg fos per lo Sebastián. Va acabar el viatge que va fer per amagar l'estàleg perquè algú fes un viatge que acabava amb lo Sebastián va amagar l'estàleg perquè algú fes un viatge. Està bé. Voleu jugar? Molt bé. Augmentarem la potència de la màquina. Coneixeré totes les vostres idees. Us xuclaré el cervell. Quedareu buits com una sabata. Més potència. I ara em direu a on s'acaba el viatge de Lord Sebastián. On és l'estàleg? No direm res. Betty, però si tu ets jo. Tu ets jo i jo sóc tu. Què ha passat? Ha estat un error. Les idees de l'Oriana són dins el cap de la Betty. I aquesta ximpleta està dins el cos de l'Oriana. Que estrany que s'està aquí dins, aquest cos. Mira quines cames que tinc. I tinc pits. Soc peluda. Que peluda que sóc. I que incòmodes aquestes botes. I em veig el nas. Molt bé, Fortuna. A veure com te'n surts. Betty? Un, dos, Betty? Betty! S'ha tornat a equivocar. Sóc aquí, dins del cos de la xerraire. Oriana! Què fas dins del meu cos? Ho sento, Fortuna. Ara sóc lliure. Lliure? Amb aquesta fila de mòmia repintada? Mòmia repintada, has dit?
No t'ho deia tu, li deia a l'Uliana. Però el seu cos és el meu. No t'ofenguis. Està molt bé aquest cos. És molsut. M'agrada. Sí, m'agrada, Betty. T'agrado? Uliana. Estigues quiet, desgraciat! Em trencaràs el cos! No ho facis el ximple! Torna'm al meu cos i queda't el teu! Em fa fàstic! Treu-me d'aquí, Uliana. Ja sé el que farem. No siguis desgraciat! Tornem cadascú al seu cos! Et prometo que t'explicaré com funciona la màquina! Ja ho sé com va la màquina. I ara, Betty... Ui! Uf. Lliga'm ben fort. Connecta les empiladures cadascuna al seu lloc. I després, dona potència. Nena, què fas? Uliana. Què fas? Què fas? Deixa'm! Et dic que ho deixis! I ara? Potència. Torno a ser jo. Treu-me d'aquí, Betty. I ara espera't un moment. Mira, fica-la aquí. Ara arribem. L'Uliana, fora. La Fortuna, l'Uliana i l'auxiliar. La gosseta a la Betty. I plena potència. Sortim d'aquí. Anem. Com salto d'aquí? Me les pagaràs, Uliana! Com sortiré d'aquí? Sí, Uliana, sí. Ja sou lliures per poder arribar al final del viatge. I el que us hi espera és un final definitiu a contrarrellotge. Vegeu la setmana que ve. Tots contra tots i un sol estàleg.